Abans, però, procedirem a donar l'entrada als representants del pubillatge d'arreu de Catalunya i les actuals representants del pubillatge Sant Vicentí. Així doncs, passem a presentar-vos les pubilles i hereus que han acompanyat a la Judit, la Chantal i l'Ester. Hola, bona tarda a tothom. Sembla mentida que hagi passat un any des que ens van proclamar. Desconeixíem totalment aquest món. De fet, va costar molt donar aquest pas, ja que el pubillatge des de fora el veiem molt diferent del que en realitat és. Després que gent que ja sabia de què anava tot això ens convencés, ens trobàvem aquí baix amb molts nervis, esperant que mencionessin el nostre nom i així començar a representar el nostre poble, Sant Vicenç de Castellet, per tot Catalunya. Avui tornem a tenir aquesta sensació a l'haver-nos d'acomiadar. Tot i que ha estat un any que se'ns ha fet curt, l'hem viscut intensament i en certa manera el pubillatge ha canviat molts aspectes de la nostra vida. Principalment la relació entre nosaltres tres, ja que ens coneixíem des de ben petites, no ha estat fins ara que gràcies a totes les estones que hem viscut juntes s'ha creat una gran amistat. Gràcies al pubillatge, també, hem pogut conèixer molta gent que val la pena, i entre ells persones a les que ja considerem amics. Amb no sempre les mateixes idees, però normalment amb un objectiu comú. Aquest any també ens ha donat a conèixer tradicions i festes del nostre país que d'alguna manera podem dir que desconeixíem. No hagués estat el mateix sense una sèrie de persones que, de manera desinteressada, fan que el pubillatge Sant Vicentí segueixi present. Per això, volem donar les gràcies a tots els membres de la Comissió de Pubillatge que ens han acompanyat al llarg d'aquest any. A la Rosa Huguets, al Marc Rodríguez, a Natàlia Segarra, a Josep Ortiz i al Jordi Largo, del qual encara recordem com se li va espatllar el cotxe a la nostra primera sortida. Gràcies a tots. Regals a la gent que t'ha acompanyat durant aquest any. Ja!
el Jordi Largo, el Marc Rodríguez, la Rosa Huguets, la Natàlia Segarra, el Marc Rulls i un representant de l'Ajuntament. Presència a l'escenari de Jaume Massats, primer tinent d'alcalde, perquè faci la lectura de l'acte de proclamació. I un representant de l'Associació Musical Castellet, un cop avaluades les proves orals i escrites dutes a terme, es decideix escollir Dama d'Honor de Sant Vicenç de Castellet 2009, Sara Rodríguez. De Sant Vicenç de Castellet 2009, Chantal Moratona. Doncs a mi només m'agradaria donar les gràcies un altre cop a tothom que m'ha donat suport, en especial a l'entitat que em representa, l'Associació Musical Castellet, i res, que espero que aquest any sigui tan bo com el que he passat, i de moment pinta bé perquè la companyia també és molt bona. Bona festa major a tothom! Jo vull donar les gràcies també a l'Associació Musical Castellet per haver-me presentat i a la Chantal per haver-me convençut i espero representar el meu poble el millor possible. Gràcies. Molt bona tarda a tothom, autoritats, representants del pubillatge, sant vicentins i sant vicentines. En primer lloc, m'agradaria agrair molt especialment a l'Ajuntament de Sant Vicenç de Castellet per seguir organitzant aquest acte, així com també felicitar a les dues noves representants d'aquesta vila. Bé, quan se'm va oferir la possibilitat de parlar en aquesta vila, vaig pensar què podria dir, no? I ahir estàvem amb uns quants companys del pubillatge cantant cançons a la vora d'anar llarg de foc i fent una miqueta el burro, i mentre cantàvem em vaig quedar embadalit mirant el foc. I llavors em va venir a la memòria un text de Stephen J. Gould, que és un important paleontòleg, que parlava és un llibre que es diu Los Ocho Cerritos. I en aquest llibre, sí, podeu riure, però en aquest llibre sustenta que les idees darwinianes que parlen de l'evolució i la llei del més fort no són del tot certes. Gould diu que en realitat els humans no són producte només de l'evolució, sinó que també són producte de l'atzar. A sobre, per molt que ho intentem, la nostra espècie algun dia s'extingirà. Per tant, els éssers humans no tindrem mai repercussió a escala geològica. I per això, i la meva pregunta és, per això no ens hem d'implicar en les activitats que concerneixen la nostra vida? Tan sols ens hem de dedicar a gaudir i a satisfer les nostres necessitats? Membres del Foment de les Tradicions Catalanes, membres del pubillatge, sant vicentins, sant vicentines, bona tarda a tothom. En primer lloc, m'agradaria disculpar la presència dels meus companys de títol, que avui no poden ser aquí, i és perquè hi havia una altra proclamació que ha coincidit amb aquesta i ens hem hagut de partir. Avui no m'allargaré massa, però sí que m'agradaria posar especial èmfasi en dos aspectes que em sembla que és important destacar. Per una banda, m'agradaria felicitar el poble de Sant Vicenç de Castellet perquè amb aquesta nova generació de pubillatge commemoren 40 anys de la tradició. I trobo que és un aspecte per estar-ne molt orgullós perquè no tots els pobles poden dir el mateix. Això és senyal que la tradició del pubillatge està molt arrelada al poble i té ganes de continuar, té ganes de seguir, té ganes d'una mica recollir diferents punts de vista, diferents maneres de ser, de fer, de les noves generacions que any rere any entren a formar part en definitiva el que som, que és aquesta família del pubillatge. Per l'altra banda, sí que veig que passem, i això us ho diré a vosaltres, veig que passem de 3 pubilles a 2 i això crec que és una tendència que s'hauria d'invertir. En lloc de a 2 hauríem de passar a 3, a 4, tenir hereu, que fa 2 anys que no n'hi ha, i trobo que això s'hauria de canviar.